Aquests dies ha començat ja la campanya de la renda 2014. Per tant, és important que també nosaltres, com a cristians, com a catòlics, sapiguem el que hem de marcar aquestes creuetes que ens demana la col·laboració i la nostra solidaritat també per l'Església Catòlica. Per això, per aquest motiu, avui tenim aquí el senyor Robert Gifre, que és l'ecònom diocesà del nostre bisbat de Girona, per parlar-nos una mica d'aquest sentit de les marcar les creuetes. Benvingut, Robert, al nostre espai. Ben trobats un any més en aquest espai. I llavors la primera pregunta és, quines creuetes hem de marcar? Quina és la finalitat d'aquestes creuetes? Bueno, en la declaració de la renta hi ha tres espais o tres quadrets per marcar quadretes. Un és el que està dedicat a l'Església, un altre que està dedicat a fins socials i un altre que és en blanc. Jo des d'aquí a Bisbat i des de totes les esglésies recomanaria als feligresos i a la gent simpatitzant de l'església que marqui dues creuetes, que faci dues creuetes. Una a la que és església i l'altra a la que és a fins socials. Tenim que tenir presents que fins socials hi tenim, entre altres, doncs, Càritas, tenim Mans Unides, etc etc etc. Què pot comportar? Hi ha gent que hi ha vegades... Que no ho fa, diu, perquè diu, haig de pagar més. Haig de pagar més o no haig de pagar més. D'entrada no tens que pagar absolutament més del que et toca o no tens que cobrar més del que tenen que tornar. El sol fet de marcar la creueta en, aquests espais, en aquests recodrets, tu demanes a l'Estat que un 0,7 dels teus impostos que pagues, no que és el que paguem nosaltres a Hisenda, sinó d'una casella que hi ha, que en diuen quota íntegra, que normalment sol ser més superior que pas al resultat final, d'aquesta quota íntegra agafen un 0,7 i el destinen a l'espai que tu has assenyalat, en el requadre que tu has assenyalat, església o fins socials. Si marques les dues, l'Estat destina un 0,7 d'aquesta quota íntegra a l'església i un 0,7 a fins socials. Per tant, el suma. El suma. És un 1,4 d'aquells impostos que irien a l'Estat que no van a l'Estat i que van a l'Església i que van a fins socials. Per tant, és molt important doncs, que es facin bé les coses i que es marqui. Jo recalco, i un any més, doncs, que es facin les dues creuetes, Església i fins socials. I en aquests últims anys, com ha estat una mica l'evolució? Bueno, aquests últims anys et diria que a nivell nacional, parlen de que hi ha un 35% de declaracions a nivell de tot l'Estat que han marcat la creueta. Això els hi ha representat que en el transcurs des del 2006 fins ara ha tingut una mica de pujada. Molt poca cosa, però ha tingut un punt i mig o alguna cosa d'aquestes. Malgrat aquest temps de crisi que hi ha. Que també voldria dir, ho voldria comentar, un escrit que vaig veure ahir en un diari, que parlava del tema doncs, de la crisi que hi ha, que amb motiu d'aquesta crisi, des del 2008 al 2011, s'han perdut 350.000 declarants a Hisenda, a nivell de tot l'Estat. Això... Es nota, per això dic que... I que, a més, afecta o ha afectat a la classe mitja-baixa. Sí. Els contribuents nats. I allà on estan més perjudicats, que és la crisi, allà on més apreta. Emparant-nos també amb això, doncs, és també fer un clam més de dir, per favor, senyaleu les dues caselles, perquè realment, doncs, ajudarem per un costat a l'Església, que també es dedica a fins socials, i ajudarem, doncs, a Càritas i Mans Unides, que és un dels cavalls de batalla i un dels motors de què estan aguantant doncs, aquesta crisi amb molta gent. Això ho deus saber tu perfectament a nivell de parròquia. De parròquies, i tant. No? Les portes et truquen moltes vegades. Sí. Cada dia que us truquen la porta. Per tant, doncs, demanaríem aquesta col·laboració un any més o una ajuda més amb les dues caselles. Entrant ja una mica al nostre bisbat, aquestes aportacions de la renta, quin tant per cent suposen als nostres ingressos, a la nostra economia? A Girona representa que hi ha uns 67-68.000 declaracions que marquen les caselles de l'Eglésia. Amb diners representen uns 2.340.000 euros que ens venen ingressats a nosaltres.
per tant, és també important per poder fer la feina de la nostra... Sí, puc comentar-te de què, sí. Doncs, amb l'any anterior hi ha hagut una pèrdua d'unes 600 o 700 declaracions menys, però, en canvi, ha augmentat l'import amb uns 2 milions de pessetes. Menys declarants, però més import. Suposo perquè, doncs, a les classes més altes els hi ha tocat pagar més pagar alguna més cosa o... d'aquestes, i d'això ens n'hem beneficiat. Per tant, és una entrada important també de diners, sí, per les nostres activitats, sí, a l'Església. Val dir que aquests 2 milions van afegits al que es recull durant tot l'any de les aportacions que fan els fidels. Sí. Que, per un costat, aquests 2 milions que rebem, això representa de l'ordre d'un 23-24%, i que afegit a les col·lectes que hi ha durant tot l'any, que són d'un 30 i escaig, pràcticament ens anem entre el 50 o 60%, que són aportacions dels fidels. Malgrat sigui la creueta que hi ha gent que no diu que no, que és de l'Estat, que jo dic que no és l'Estat, sinó que és el que els declarants diguem a l'Estat, que aquests diners vinguin. És la voluntat. És la voluntat, exactament. Per tant, podríem dir que la diòcesi de Girona, un 55% o un 60% la financia a través, doncs, de la caritat que ens fan, doncs, la gent. Sí, sí, que és també, doncs, aquestes aportacions que ajuden al manteniment. A poder manteniment, totes les despeses que hi ha durant l'any, no ho sé, llums, aigues, neteges, les activitats que feu vosaltres a parròquies, com pot ser, doncs, en aquests moments esteu amb les preparacions amb els catequistes de les primeres comunions, sí, confirmacions. Tot això, vulguem o no, representa, doncs, uns costos bastant importants. Sí, sí, que molta vegada molta gent no se'n dona compte, però no. Obrir el llum, ja, obrir l'església... I va i un en toques, ara el tema de llum que està d'actualitat, també, no? Exactament, que quan arriben les factures es noten. Es noten. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Robert, per estar aquí, per haver compartit aquest espai també amb nosaltres i per vendre consciència de la importància de marcar tots plegats les dues creuetes ja a la propera declaració. Sempre que vulgueu, amb molt de gust, doncs vindrem aquí a explicar les coses. Molt bé, doncs, gràcies. Gràcies a tots. I a vostè, si Déu plau, ens tornem a trobar en el proper programa de Camí de Vida.